Com esteu? Tarda de tempestes aquest dimarts, tot i la treva que hi ha hagut entre mig matí i migdia. Hem d'esperar que encara el temps es torni a embolicar en algunes comarques, sobretot Catalunya Central, comarques de Girona i possiblement també en alguns punts del prelitoral i de la costa central o costa brava, i arribin també alguns d'aquests ruixats localment intensos i acompanyats de tempesta. Per tant, atents encara aquests possibles aiguats sobtats durant les immediates hores. En canvi, temps molt més tranquil de cara als pròxims dies, predominat pel sol ja de cara dimecres, dijous, divendres. Al cap de setmana esperem que aquest embussament d'aire fred en altura es vagi acostant altre cop, ens creu, i com heu vist en aquesta successió de mapes en altura, i això vol dir que podríem tornar a tenir una mica d'inestabilització del temps, sobretot al final del cap de setmana. Sembla que diumenge i dilluns podrien ser dies en què reapareguin les tempestes. Ara mateix la probabilitat que això passi sembla més alta en comarques interiors i del Pirineu que no pas a la costa, però haurem d'anar veient com s'acaba definint aquest pronòstic de cara a la segona part, insistim, sobretot del cap de setmana. I pel que fa a les temperatures, la calor tornarà aviat. Aquest dimecres al matí sí que farà fresca, més que en cap altre dia de la setmana, però en canvi, ràpidament les temperatures pujaran aquests pròxims dies. Fixeu-vos, pujada de 5, 6, 7, 8 graus de cara a divendres i dissabte, calor altre cop intensa, temperatures altre cop a tocar dels 40 graus en comarques de Ponent. La bona notícia, però, és que aquesta calorada tampoc durarà i que ja al final del cap de setmana, de cara a diumenge i l'inici de la setmana que ve, les temperatures tornaran a assimilar-se, a ser similars a les d'aquest dimarts. Acabem aquí, com sempre, amb un parell de les fotos que ens envieu.